Així d'entrada jo penso que el col·lectiu és sobretot invisible. La gent no ens veu i quan coneix un arxiver es pensa que ha trobat la pedra filosofal, és a dir, ostres, a què us dediqueu? El primer que us diuen, no? A què us dediqueu? Jo crec que a vegades, més que una imatge, és que no hi ha ni la imatge. O sigui, hi ha gent que ni s'ha plantejat que existeixen els arxius o que no figurem en el mapa. No crec que els arxius tinguin una imatge distorsionada. Tenen com dir-ho, hi ha un estàndard d'imatge. Hi ha una imatge, llocs comuns que la societat se'ls fa seus. La imatge que té actualment la gent de l'arxiver és una persona que es dedica a arxivar. Generalment tenen la concepció de documentació històrica, pergamins. Ple de pols, en el qual hi ha secrets, hi ha tresors. Arxius del Vaticà, papers antics i aquestes visions també que es donen a les pel·lícules dels arxius com un lloc fosc, on hi ha una persona molt grisa. La relació més directa és un arxiver, un pergamí. És a dir, un arxiver, una persona que tracta coses velles, que són avorrides, que estan plenes de pols, que a ningú li interessa ni que no té cap transcendència ni cap importància, que no t'afecten en la teva vida diària. Trobo que hi ha la imatge d'una persona molt relacionada amb l'arxiu històric, un erudit, algú molt culte, que està sempre entre llibres, entre pergamins. Un lloc on deixes les coses que ja no tenen valor, els documents que ja no fan falta. És com si fos un cementiri d'elefants, no? Jo crec que hi ha hagut molts anys de l'arxivística del segle XX, s'ha sentit còmode en aquest espai. S'ha sentit còmode potser perquè la tradició o els arxivers tenien uns estudis molt vinculats a la història o al patrimoni. I l'arxiver era una figura d'una persona que tenia uns coneixements especials, una mica rarets, i que se'l anava a buscar per les efemèrides o se'l anava a buscar per coses molt concretes de la història de la ciutat, però que se'l deixava fer un racó amb els seus pergamins, amb els seus documents antics. Que tant servia per organitzar l'arxiu històric, per fer un llibre d'història del poble o per organitzar una ballada de sardanes. I considero que la imatge clàssica es manté i tampoc és del tot dolent, perquè també ens dona un cert carisma, un cert glamour, una certa capacitat de sorpresa que no hem d'acabar de perdre mai. L'arxiver té un alt component reivindicatiu, però perquè sempre s'ha vist amb una certa posició de vulnerabilitat o d'inferioritat a dins de l'administració, però també a l'empresa privada. El mercat laboral, per a aquest tipus de professionals, té un problema, i és que ens manca el reconeixement. Jo penso que, en general, som una professió que hem treballat molt. Això el que implica moltes vegades és que tens més reconeixement individualment en el lloc on treballes que no col·lectivament com a professió. Per tant, això sol ja ens hauria de fer pensar una mica. Vas allargant aquest prejudici, de dir, no, és que sempre estem com apartats, sempre sembla que haguem de remar de més a més. Hi ha moltes professions que tenen problemes. Totes les professions tenen problemàtiques. És curiós perquè molta gent a fora, quan anem a congressos, pensa que els arxivers catalans som molt treballadors i que sempre hem intentat estar al dia de tot i que hem fet grans esforços i som molt treballadors i molt innovadors. És que en realitat l'arxiu no és només els papers vells, que és una mica la imatge que la gent té. Jo no estic treballant en unes golfes ni en un lloc ple de capses ni pols, sinó que estic treballant per una administració davant d'un ordinador i amb pocs papers, i
que faig moltes més coses del que ells s'imaginen, que estic ficant i traient documents de capses. Això haurem de començar a fer un canvi important, no tots plegats, perquè els arxivers també n'hi ha molts que pensen que l'arxivística autèntica és aquesta només. La majoria d'arxivers gestionem documentació, documentació actual, documentació electrònica i tota aquesta gestió de la documentació, dels sistemes de gestió, de les diferents eines. Aquesta vessant, jo crec que ni la ciutadania ni els mateixos companys la tenen. Estàs treballant amb l'arxiu històric i estàs treballant amb la gestió de documents electrònics i, per tant, passes d'estar tocant un document del segle XIX, el XVIII, XVII, el que sigui, a estar desenvolupant les metadades dels documents electrònics. O sigui que la faceta són múltiples, però en canvi amb la mateixa persona. O sigui, tenim una àurea gran. No tenim res a veure ni amb els arqueòlegs, ni amb els bibliotecaris, ni amb els documentalistes, i tampoc tenim res a veure amb els historiadors. L'administració fins ara ha sigut una administració, almenys la nostra, secretista, i d'alguna manera l'arxiver era el que guardava més secrets. I aquesta ha sigut la visió, dintre de l'administració. Mai s'ha vist l'arxiver com a solucionador dels problemes dels documents i de la gestió de documents. Mai s'ha vist així. És ara que li estem donant aquest enfocament. I ens costa molt a nosaltres mateixos veure'ns així. Va bé, diguem-ne, que es construeixi aquest relat propi, aquest discurs clar, delimitar molt bé quines són els teus límits a nivell professional, què saps fer i què no saps fer, per distingir-ho d'altres professions que han volgut fer moltes coses i al final s'han acabat diluint en no saps exactament què, i que la societat no acaba de visibilitzar de manera clara. Mira, utilitzant llenguatge empresarial, el que és l'arxiver és l'especialista, l'expert, és l'àrea de negoci. És un consultor i un assessor a dins d'una administració que es vol dir digital, la figura necessària. Som especialistes en coneixement del contingut dels documents. I en una organització hi ha molt poca gent que sàpiga el que diuen la informació i el contingut d'aquells documents. I a sobre els sabem valorar, sabem si són importants o no són importants, els sabem classificar, els hi sabem donar el seu cicle de vida, els sabem guardar i conservar. Bé, aquests àmbits de coneixement només els tenim nosaltres en una organització. En sèrio, no els té ningú més. Altres col·lectius han ocupat aquests espais tradicionalment, com a mínim en el que és la mentalitat social, que són, per exemple, col·lectius com els documentalistes o la gent que es dedica a gestionar informació, o, per exemple, gent que es dedica ja en el segle XX, finals del XX-XXI, en temes d'informàtica, tecnòlegs. Quan en una organització volen tenir ordre, en els documents que hi ha en els servidors o en la documentació que tenen els ordinadors, la primera imatge que els hi salta és un informàtic. Necessito un informàtic. Que han ocupat aquests espais molt abans que nosaltres, però nosaltres potser estàvem massa encasillats en aquest altre àmbit. I ara, quan hem volgut sortir, ens hem trobat que havíem de lluitar no contra la societat, sinó contra altres professions que havien entès i havien extès la seva idea sobre com era la gestió de les dades des d'una visió molt diferent a la que nosaltres portàvem. L'informàtic és un tècnic que ens dona instruments. L'arxiver o el gestor documental és el que té la metodologia perquè aquests documents els trobem, els gestionem com Déu mana, els conservem al llarg del temps i ens siguin útils. No sé per què tenim aquesta mena de cosa que vindrà un informàtic i ens farà la feina. Si és que no la pot fer. Pregunta-li en què consisteix en un informàtic una resolució. Ens necessitem els uns als altres i sense els informàtics, sense els juristes, sense els tecnòlegs, no podem desenvolupar les nostres tasques. L'arxiver, mentre està a l'arxiu històric, la seva feina no l'ha hagut d'explicar mai. Potser és que no ens sabem explicar correctament, segurament, però penso també que som una professió que treballem molt, fem molta feina de cara endins, però passem molt poc temps de cara a vendre'ns cap enfora. La nostra feina no ha estat mai explicada públicament.
Ara volem un reconeixement, però si de debò, que ni dintre de la nostra pròpia organització saben ben bé què fem. I ens costa molt explicar-nos, perquè no ens hem explicat mai. I mai hem donat respostes globals als problemes de la nostra organització. Ens mata el discurs, fem un discurs extremadament sofisticat. Jo penso que les coses s'han de simplificar. S'han de simplificar i el missatge ha de ser molt clar i molt directe. No tinguem complexos, sortim i expliquem-ho. Però no ho sabem fer, no ens sabem explicar, perquè venim d'una tradició que més aviat hem estat mirant-nos cap endintre, cap a l'arxiu, cap a l'organització de l'arxiu. Quan ens demanen que tot això ho posem en solfa cap a fora, ens costa molt d'explicar-nos. Bona part de la feina és pedagogia. Per tant, considero que la imatge, el lloc comú, la imatge clàssica dels arxius està molt fixament marcada, es pot anar modificant mica en mica, es pot transformar, però has d'acompanyar la societat perquè aquesta transformació sigui realment real, sigui sòlida, que la societat se'ls faci molt més seus de com és ara. És un llarg camí entre l'opacitat i la transparència. Mentre que un arxiu físic o un arxiver que treballa en un arxiu físic pot fer una exposició i socialment és una feina coneguda, més o menys, o pot fer activitats, la meva feina, al ser totalment interna i els meus usuaris ser els propis treballadors, en el 99% de casos, és una feina que no es veu. I a més, estàs en un àmbit que té una incidència transversal a tota l'organització. És a dir, estem treballant en com treballen els altres. I això és complicat d'incidir quan ja tens altres professionals que també treballen de manera transversal. Disfrutem molt de la feina i a més és que és important, és que és molt important, vull dir, acabes sabent de tot de l'organització en la que treballes. Estic plenament convençut que en l'àmbit de l'administració digital hem obert camí, ens hem fet visibles i ara se'ns tracta de manera natural. Aquella sensació de dir que no se'ns té en compte, en fi, jo penso que s'ha millorat molt. Aquí ens hem guanyat una mica el mercat laboral. Vas veient que potser segons quins sectors es van adonant més a la nostra feina, però quan ens veuen a partir de que som més gestors documentals. A la majoria d'institucions ja veus el personal d'organització, els advocats, els tecnòlegs i els arxivers ja formem part d'aquest grup d'avenç a l'administració electrònica. I sembla que ara hi hagi una mica de resultat, de que periodistes a dades, per exemple, ens veuen que som útils. L'arxivística ha buscat el seu propi camí per mirar de sortir d'aquesta crisi de legitimitat. I ha canviat el seu focus, en comptes de posar-lo en el patrimoni, ara el posa sobre la informació. I això de cop i volta t'obre un escenari, un horitzó de millora, de canvi, de repensar-nos, que jo considero que és immens i que ens fa més competitius a la societat on estem vivint, que ens farà més populars, ens farà més visibles, ens farà créixer com a professió, ens farà créixer en número de professionals, i aquesta és la nostra pròpia via. La via arxivística és haver canviat aquest focus. No tothom hi està d'acord amb això, però jo penso que és l'única solució que siguem visibles. Si volem, podem continuar fent exposicions d'efemèrides històriques. També ho podem fer, això també en sabem. Tenim molt a dir els arxivers amb la construcció de la memòria col·lectiva. El patrimoni documental català jo penso que està mal venut. Està mal venut i mal explicat. És a dir, tothom ens omplim la boca dient de la importància dels fons documentals dels arxius catalans, i és cert, i és reconegut que en l'àmbit europeu els arxius catalans tenen una potència documental, diguem, més que consolidada i robusta, i tot i així s'ha explicat, jo penso, poc i sobretot s'ha explotat poc. A Catalunya tenim documentació anterior a el que puguin tenir els arxius vaticans, que serien els que tenen més solera a nivell de patrimoni documental. Nosaltres tenim les eines per construir aquesta memòria, tenim les eines.
es tracta que assumim aquest paper. A Catalunya tenim un model que jo penso que és d'èxit. Tenim un arxiu nacional que té unes funcions d'àmbit nacional. Tenim una xarxa d'arxius comarcals que té unes funcions molt clares respecte a tot el territori de Catalunya. I després tota una estructura d'arxius municipals que donen, en base a la llei, un reforç a aquells municipis de més de 10.000 habitants. Llavors, cada administració ha de gestionar els seus propis arxius i sembla que els hagi de gestionar a la seva pròpia manera. Si intentem explicar el patrimoni cultural vinculat al món de la cultura, si els polítics no es creuen que amb la cultura cal invertir-hi diners, ja podem anar fent. El problema fonamental que jo veig en aquest país, en el sistema d'arxius, és que hi ha una estructura de recursos molt ajustats tant del punt de vista humà, de recursos humans, com econòmics. A cultura tenim, si no recordo malament, el 0,6% del pressupost de la Generalitat de Catalunya. Un país desenvolupat en matèria de cultura i en l'àmbit europeu no acostuma a baixar del 4%, 3,5%, 4%. El fet que formi part del Departament de Cultura i no d'un àmbit més transversal, com governació, presidència o el que sigui, és una mica limitant. És una mica limitant perquè reforça la imatge que l'arxiu és un lloc finalista. Aquesta adscripció als departaments de cultura, que no es pot dir que ens ha fet mal, perquè ha fet que els arxius arribin fins on estem ara i s'hagin fet moltes coses. Però sí que és cert que potser hauríem de separar en algun moment el que és la gestió del patrimoni pròpiament dit del que és la professió del gestor documental. El patrimoni ens ha portat fins aquí, no ha anat malament. Tenim un sistema d'arxius a Catalunya, bé, en fi, no està malament, sempre és millorable. Però si continues posant l'èmfasis o totes les polítiques les fa girar al voltant del concepte de patrimoni, ja no hi ha camí a recórrer. Com més transversal és la unitat, probablement tinguis més capacitat d'arribar a tota l'estructura d'aquesta institució. Ara bé, si els recursos econòmics i humans han de ser iguals amb la Conselleria de Cultura que amb la Conselleria de Governació, penso que el debat el tindrem infinitament a sobre la taula. Realment tenim uns conjunts de documentació analògica, però ara hi ha hagut un tall i a partir d'ara tot el que es generarà o s'està generant ja és digital i per tant anirà en repositoris. I el criteri, cada vegada més, és digitalitzar, crear imatges digitals dels documents analògics i també anar-los posant en repositoris. L'altra cosa que he sentit a dir és això, la digitalització farà que els arxius no faci falta ni que existeixi. Tot ho podràs penjar a les xarxes, podràs posar-ho en plataformes virtuals i en si el que eren els centres d'arxiu històric potser no tenen ja tant sentit ara com abans. Construir la memòria, seguir nodrint aquesta memòria i fer de mediador. Comunicar, difondre què tenim i ensenyar, d'alguna manera, les possibilitats de l'arxiu i anar adaptant aquests missatges als diferents sectors d'usuaris. La nova presencialitat és reconsiderar tota la feina que havíem fet a nivell de participació per part dels ciutadans en els nostres centres d'arxiu i fer-los venir més, fer-los participar molt més de les activitats que fem aquí, que no totes les activitats que es fan als arxius històrics siguin de mera contemplació o mera ponència magistral o mera reflexió històrica. T'has d'apropar als problemes del present, que és el que els fa significatius a la societat, que és quan la societat es pregunta coses en el present, i també parlar d'aspectes de futur, que és una revolució important. Si els arxius són capaços de parlar d'aspectes de futur, tenen recorregut de sobres. Tinc plena convicció, vaja. Els americans, que amb això en saben més, jo me'n recordo al principi de tot, feien càlculs de quant costa a l'administració no trobar un document. Quan en un moment determinat tu tens un pleit, pel que sigui,
i estàs reclamant diners d'una cosa. I l'Ajuntament o la teva administració va al jutjat i no pot aportar la informació i la documentació necessària per demostrar segons què, no trobar aquesta documentació, quant costa l'Ajuntament en un moment donat? Quan pot arribar a costar? Quin estalvi té un tràmit electrònic, quan costa fer una memòria i també quin és el preu d'una transferència de documentació, quan costa tenir la documentació en un dipòsit extern. Quan val el temps que trigues en trobar un document? O quan val no reaprofitar la informació perquè no tens una xarxa interna, ara electrònica o en paper, perquè la informació corri com Déu mana? Quan val això en la teva organització? Això es pot calcular. Si no tens algú que t'organitzi aquesta xarxa interna de compartir la informació, estàs perdent diners. Estàs perdent temps, estàs prenent decisions equivocades. La gestió documental el que fa és estandarditzar la manera de treballar, permet automatitzar molts procediments i moltes tasques i permet que la informació ja es creï i la documentació ja es creï pensant en aquesta transparència. I això és el que fa que realment l'administració sigui més eficient. El sistema que millor funciona és aquell que no se sap que existeix. Doncs nosaltres hem de ser capaços que l'organització funcioni, ser-ne els responsables que això funcioni, però que el ciutadà no tingui per què conèixer que hi ha un sistema darrere. Sí, hem tocat totes les peces des de finals dels anys 90. Finestretes úniques, carpetes del ciutadà, seus electròniques, bases de dades, repositoris digitals. Totes aquestes peces han anat sortint en els últims 20 anys, però sense una idea estructurada d'arquitectura. Per poder gaudir dels beneficis de l'administració electrònica és imprescindible que simplifiquem l'administració. Hem d'analitzar tots els tràmits que fem, hem de veure realment quina és la documentació i quines són les tramitacions que realment són imprescindibles per dur a terme aquests tràmits. Hem de treballar perquè les administracions puguem compartir informació entre nosaltres i estalviar en el ciutadà a l'haver d'aportar documentació que no és necessària perquè ja disposem d'aquesta informació. Però els tràmits haurien de ser extremadament simples. Si no som capaços d'explicar els tràmits fàcilment, difícilment el ciutadà accedirà a la via electrònica, perquè hi ha molt ciutadà que vol el tracte directe amb la persona que l'atén i algú que li expliqui. Falta molt encara perquè realment l'administració electrònica estigui implantada i es visqui i es disfruti. Però aquí ens falten diverses coses. La primera és una qüestió tecnològica. Hem passat una època de crisi que ha retallat molt la inversió en tecnologia i això no podem obviar-ho. Estem fent els possibles per revertir aquesta situació, però falta també una qüestió de mentalitat. Abans parlàvem que els arxivers en aquests últims 20 anys han hagut de fer un esforç per entendre aquesta realitat que tenim ara, no? Doncs el funcionari de peu, el senyor que treballa a l'administració, fins i tot el que marca les línies mestres i estratègiques de l'administració, també ha de fer aquest canvi. I hem de començar a pensar en uns paràmetres diferents. La tecnologia està per ajudar-nos, però si nosaltres no canviem la manera de fer-ho, la tecnologia estarà allà i es quedarà allà i nosaltres no millorarem, perquè continuem fent el mateix que fèiem en paper. Tu pots posar molta tecnologia, però el canvi de mentalitat no hi és. La transformació digital per si mateixa no significa qualitat, significa fer-ho en digital. Els professionals dels anys 80 jo crec que van ser els patrimonialistes, els que es dedicaven als arxius històrics, sobretot. Els dels 90 vam ser una mica els que implementàvem sistemes de gestió de documents. Els dels 2000, la transparència i l'accés, i ara, en aquesta desena que estem ara, ja estem en el món de les dades i és el que toca. És a dir, les dades són inevitables, ara les dades no ho seran tot, però l'única manera de simplificar l'administració i els tràmits pels ciutadans és pensar en un context administratiu de dades, el qual no vol dir que tot acabi sent només dades. O sigui, portem
anava a dir, segles d'administració clàssica, que les dades formaven part de l'estructura interna de l'administració i només s'oferien al ciutadà quan aquest l'interrogava o l'interpel·lava. El canvi de paradigma és evident. Ara nosaltres, a partir de certs indicadors, i gairebé de forma natural pels principis de transparència, hem de proveir d'aquesta informació al ciutadà o a les empreses que vulguin reutilitzar aquesta informació. Jo crec que ha de ser molt estreta i és molt important que sigui estreta la relació entre el món privat i el món públic. I amb el govern obert, amb la reutilització de les dades encara més. El que hem de ser conscients les administracions és que les dades no són nostres, són de la ciutadania. I com que són de la ciutadania té dret a poder utilitzar-les i a poder-les fer servir com consideri més oportú. I poder fer negoci amb aquestes dades i poder crear valor afegit a aquestes dades jo trobo que és una cosa imprescindible. Hi ha instàncies de caràcter privat, en alguns casos amb la voluntat de negoci, en altres casos amb una voluntat de projectar un benefici social, que amb aquestes dades poden fer productes molt interessants pel ciutadà. Quan vaig mirar si l'autobús passa, és fruit d'aquestes dades obertes i com aquesta podríem dir-ne moltíssimes, no? És indiscutible que gràcies a l'Escola d'Arxivística s'ha fet un pas endavant molt important. De fet, faltava aquest àmbit de la formació, una formació estable i continuada. Que hi hagi uns estudis o que no hi siguin és determinant, perquè d'entrada vol dir que hi ha un punt de confluència entre professionals i entre futurs professionals. I a partir d'aquí, això el que comporta és que els coneixements s'han de contrastar. I per tant, tot allò que sempre els professionals estàvem reinventant i començant de zero, fa que hi hagi les noves generacions o les noves promocions de professionals puguin partir d'un punt de sortida sempre molt més avançat que no pas nosaltres. L'ESG en aquest entorn de canvi el que ha sabut fer és transformar-se. Transformar-se per adaptar-se a aquest nou entorn. I l'ESG t'ha ajudat una mica establint uns estudis propis a fer veure què era l'arxivística i que eren uns estudis específics i que necessitaves una formació tècnica específica i que tenim una praxis. Llavors ha acabat generant una professió basada en l'especialització. Estem creant un cos d'èlit de professionals en la gestió dels arxius i la gestió documental. Una escola superior arxivística excel·lent i de qualitat és imprescindible perquè el sistema funcioni. I realment ha acabat determinant un estàndard de facto en la manera de fer de molts dels arxivers que actualment ja estan treballant en el mercat laboral. No totes les professions poden dir que tenen una vessant solidària. En canvi, els arxivers la tenim, que són arxivers sense fronteres. El seu objectiu és la protecció del patrimoni documental de països que estan en vies en desenvolupament i que poden tenir problemes. Mitjançant formació, mitjançant instruments típics del món arxivístic, des de deshumidificadors a pàgines web, temes de difusió, a formació. A vegades oblidem aquesta necessària comunicació, visualització, propaganda, fins i tot, de què és la figura de l'arxiver. Jo crec que és molt necessari que hi hagi una associació que es dediqui a fer aquesta part. Bé, en primer lloc, si mires els estatuts, l'Associació d'Arxivers el que ha de promoure és la dignificació d'una professió en plena transformació i, per tant, que s'adapta a nous temps, en un moment crucial dins dels últims 100 anys, que és aquesta transformació digital, en què hi ha un canvi de suports molt grans. Aleshores, hem d'acompanyar a que aquesta professió es faci gran, maduri, s'adapti als nous temps i que, a la vegada, sigui compresa per part de moltes de les institucions, organitzacions i entitats que necessitaran aquest tipus de professionals.
Com a associació professional, som una associació petita que es va crear als anys 80 i des del principi ens vam adonar que l'associació necessitava contactes amb l'exterior, amb altres tradicions arxivístiques, per millorar la professió. Si fem aquesta tasca de formació, d'acompanyament, de dignificació sobre els professionals, lògicament la seva feina acabarà repercutint cap a una societat que considerem que demana aquest tipus de millores també. El missatge que jo deixaria pel col·lectiu arxiver seria movem-nos. Si no ens movem no hi ha canvi, per tant ens hem de moure els nous, ens hem de moure els vells, ens hem de moure els que no fa tant que estem, moure'ns tant a nivell legislatiu, moure'ns a nivell organitzatiu, moure'ns i sortir de les portes de l'arxiu i anar a la ciutadania, moure'ns i fer que la gent es mogui i vingui als arxius, no per conèixer, sinó perquè nosaltres coneguem i entre tots establim xarxes de coneixement, i sense aquest canvi, sense aquest moviment, l'arxivística haurà mort, al meu entendre. Cal tenir una actitud positiva, combativa, crítica, però sobretot amb una voluntat de servei cap al ciutadà. Que el ciutadà acabarà venint a buscar l'arxiu serà precisament això. Fonts de certesa, fonts d'autenticitat, fonts de, entre cometes, veritat. I en un món tan divers com el que estem vivint ara, en què les notícies ronden dia sí, dia no, falses, autèntiques, veritables o no, ser centres que portem criteri per polir aquesta capacitat de crítica i d'anàlisi de tota aquesta informació que ens ronda, doncs jo no en conec d'altres. Doncs ara, cap allà on jo penso que hem de concentrar-nos, un dels punts és el tema de la gestió de dades, això ho tinc claríssim, i l'altre és que hem de trobar el nostre rol a nivell professional en aquesta funció d'intermediació que fem entre la informació i els nostres usuaris. I això és usuaris interns com usuaris externs. Nosaltres tenim una oportunitat aquí no només de posicionar-nos com a professionals, sinó de que la nostra professió esdevingui una professió de la societat digital, no només vista com una professió del paper, sinó una professió que dona respostes a les necessitats de la societat digital. Hem defensat ser especialistes en gestió de la informació, quan en realitat el que hauríem de fer és potenciar el nostre rol com a especialistes en gestió de l'organització. Si nosaltres som especialistes en gestió de l'organització, encaixa molt més en el que penso que és el futur, que és la governança de la informació, des del punt de vista arxivístic.